La telemedicina ha sofert un gran impuls durant la pandèmia de la Covid i ha vingut per quedar-se. Nosaltres ens ha ajudat moltíssim per al seguiment dels nostres pacients, tant a Barna Clínic també ho hem implementat, i realment ens ha servit per poder seguir donant servei a alguns pacients que amb tot aquest escenari d'incertesa que tots estem patint, en ocasions ha sigut molt útil, no només per atendre pacients de fora de Barcelona, sinó inclús a pacients de Barcelona que han pogut seguir sent atesos a Barna Clínic amb aquest servei. Sens dubte, el futur passa per la telemedicina i per intentar fer remotament tot el que es pugui fer, no? A dia d'avui hi ha molta evidència de que les consultes es poden fer per telemedicina. El tema de les proves complementàries està desenvolupant-se, encara és una mica més complicat, però arribarem, arribarem a fer, inclús amb robots, arribarem a fer de forma diferida o telediferida proves complementàries, inclús intervencions quirúrgiques. Això ja no és el futur de la Guerra de les Galàxies, això està aquí i passarà en els propers anys.